Aquest cap de setmana teniu l'oportunitat de pagar una entrada a meitat de preu, però amb el doble de valor. És Un dia de nassos, una iniciativa dels Pallapupes. Els pallassos que contagien les rialles als nens malalts conviden a participar d'un diumenge ple d'activitats, amb preus reduïts a llocs especialment divertits per als més petits, com el Tibidabo, el Camp Nou o el Museu de la Xocolata. Amb les entrades que cal comprar de manera anticipada, els Pallapupes podran seguir amb la seva tasca. Els amants dels nous llenguatges audiovisuals i del cinema de fantasia tenen una cita a Sitges. El festival s'estrena amb l'esperada Rec 4 i amb una nova secció dedicada a Llatinoamèrica. La 47a edició del festival programa films de grans noms com Adieu Langage, de Jean-Luc Godard, o Maps to the Stars, de David Cronenberg. A més, serà l'ocasió per homenatjar el director alemany Roland Emmerich, així com els actors Antonio Banderas, Maria Costi i el recentment desaparegut Àlex Angulo. La Fira de Montjuïc es convertirà en un trosset de Bavària amb l'Oktoberfest, on no hi faltarà la cervesa i l'oci al més pur estil alemany. Amb una carpa de més de 4.000 metres quadrats, l'Oktoberfest oferirà atractius per a totes les edats, amb música en directe i degustacions de cervesa i gastronomia tradicional. El MNAC ha estat d'estrena. Entre les seves parets reposen ara més de 1.300 obres d'art modern, una visita del tot imprescindible. El Museu Nacional d'Art de Catalunya mostra obres de 260 artistes, entre els que hi ha Antoni Gaudí, Josep Puig i Cadafalch o Ramon Casas. Alhora, també aposta per noms menys coneguts, però no per això de menor qualitat, i per nous formats de l'època, com el cartellisme o la fotografia. Com veieu, no hi ha excusa per quedar-se a casa. Gaudiu del cap de setmana.